Una opció d'importació a Zotero és a partir dels canals RSS. Cerca la revista que t'interessi i un cop a la publicació has de buscar el símbol RSS. Clica i copia la URL. Ara ves a Zotero Desktop i a Fitxer Canal nou selecciona de l'URL i enganxa l'URL que havies copiat. Pots canviar-li el títol i modificar les opcions que et venen per defecte. Clica OK. Veuràs que s'ha creat un nou apartat anomenat Canals i a sota hi ha el canal d'aquesta revista. Hi pots veure el llistat dels articles que ara mateix pots importar. Pots fer cerques. Pots importar un article o diversos articles alhora. Per defecte els afegeix a la carpeta general, la meva biblioteca. Però pots triar altres carpetes. Pots veure que no només importa les referències, sinó també els PDF. A la columna dreta tens un enllaç a la pàgina web del document. Si cliques aniràs a la pàgina original d'aquest article. Altra opció és importar diversos canals RSS des d'un arxiu OPML que tinguis a l'ordinador. Pots fer-ho, com abans, des de Fitxer, però també des de l'apartat Canals, amb el botó dret del ratolí. Aquest cop selecciona d'OPML i cerca el fitxer al teu ordinador. Veuràs com tots els canals RSS que hi havia al teu fitxer s'incorporen a Zotero.